El grup de treball CALRE sobre la diversitat cultural i lingüística ha realitzat un seminari de diagnosi i recomanacions per a la Conferència d'Assemblees Legislatives de les Regions d'Europa. Es tractava d'escoltar les aportacions d'una sèrie d'experts procedents de centres universitaris i governs regionals d'Europa. Les conclusions del seminari, expressades en dos decàlegs, un per protegir la diversitat cultural i l'altre per promoure la diversitat lingüística a Europa, són el resultat de considerar 4 grans principis que són: la diversitat cultural és una característica distintiva de la Unió Europea i el compromís en la seva protecció, un dels seus principis fundacionals. Els ciutadans som diferents i alhora iguals en drets i en obligacions. La Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea garanteix els principis d'igualtat, de no discriminació per raons de llengua i cultura i el respecte a la diversitat cultural, religiosa i lingüística. La Unió està compromesa a respectar la riquesa de la seva diversitat cultural i lingüística i a vetllar per la conservació i el desenvolupament del patrimoni cultural europeu. Protegir aquest valuós llegat comporta combatre qualsevol forma de discriminació de les minories culturals i lingüístiques i alhora fer efectiu el compromís dels estats membres i de les institucions de la Unió en la lluita contra la desaparició de cultures i llengües minoritzades, assegurar-ne la igualtat de drets i la sostenibilitat de les expressions culturals i lingüístiques dites regionals o minoritàries. Protegir la diversitat cultural a Europa. El patrimoni cultural té interès i valors universals per a persones, comunitats i societats. És un llegat que cal preservar i transmetre a les generacions futures. D'acord amb la UNESCO, la protecció i la promoció de la diversitat cultural són condicions necessàries per al desenvolupament sostenible i pressuponen el reconeixement de la igual dignitat i respecte per totes les cultures i pobles. Només es pot protegir i promoure la diversitat cultural si es garanteixen les llibertats fonamentals, com són la llibertat d'expressió, d'informació i de comunicació, i la possibilitat real que les persones puguen triar les expressions culturals que li són pròpies. Les polítiques culturals són competència dels estats membres, ben sovint de les assemblees legislatives regionals i no tant de la Unió Europea, la qual cosa exigeix una certa sincronització i coordinació a distints nivells per afrontar els reptes i els objectius comuns, tot respectant els principis de subsidiarietat. Per eixa raó, hi cal reivindicar el protagonisme de les regions i les ciutats de la Unió. Promoure la diversitat lingüística europea. Les llengües són l'expressió més directa de la cultura i són part integral de la identitat europea, atès que defineixen les identitats personals alhora que conformen un llegat patrimonial comú. 500 milions d'europeus convivint en 28 estats amb 24 llengües considerades oficials per la Unió Europea. També són part del nostre patrimoni cultural un total de 60 llengües, algunes de les quals tenen la consideració oficial en determinades regions i en disposen d'una vitalitat i nombre d'usuaris relativament considerable. La coexistència harmoniosa de moltes llengües a Europa és una mostra explícita de la unitat en la diversitat, una de les pedres angulars del projecte europeu. La Unió ha de vetllar per la diversitat cultural i lingüística. La Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries expressa el valor de la diversitat cultural i compromet els estats signants a respectar el dret a usar-les en l'administració pública, la justícia i els mitjans de comunicació i a afavorir-ne l'ensenyament. Accions. Incloure els drets lingüístics en la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea. Demanar a les institucions europees que adopten una política lingüística comuna capaç de garantir la revitalització i la normalització de les llengües regionals, minoritàries i o minoritzades i de promoure sistemes educatius que garantisquen el seu aprenentatge. Crear una agència europea pel multilingüisme que vetlli per la protecció de totes les llengües europees i pels drets lingüístics dels seus parlants. Aprovar lleis per a garantir l'existència de mitjans de comunicació públics en les llengües regionals, minoritàries i o minoritzades,
i donar suport a la indústria cultural vehiculada en aquestes llengües. Donar suport a les organitzacions que treballen a favor de la diversitat cultural i lingüística per tal d'enfortir la cohesió grupal dins de les esmentades comunitats lingüístiques.